La teva sang pot viatjar fins a llocs on tu no has estat mai i formar part de molts altres. La mano y la dejé caer, rompieron a sangrar la llaga en mi piel y con su pétalo me das tu no mimosa, que una rosa es una rosa es una rosa. De nou, el Firal d'Olot s'omple de gom a gom durant el matí de Sant Jordi. Avui escoles i instituts feien vols pel centre per veure les parades de roses i llibres d'entitats, floristeries i llibreries que avui fan el seu agost. Els floristes catalans preveuen vendre més de 6 milions de roses, una xifra semblant a la de l'any passat. Com cada any, la rosa vermella serà l'estrella de la diada. Els compradors podran trobar roses a partir de 3 euros, tot i això, el preu variarà depenent de la seva presentació i elaboració, i es podran trobar roses per 6 i fins i tot 8 euros. A més, aquest any s'ha de comptar amb el 21% d'IVA, que ha incrementat el cost d'aquesta flor. Les entitats s'aprofiten aquesta diada per fer caixa i destinar els guanys a algunes de les activitats que organitzen. En principi són pel patinatge artístic Olot, per tot el club, venim des de l'any passat. Hem vingut al dematí, hem vingut a quarts de 8, hem muntat la paradeta i nosaltres hem vingut a les 9. A les 8 hem marxat a Santa Pau, hem arribat, hem començat a descarregar, però bueno, començar a muntar tot, anar preparant roses, treure les pines, posar les piles. El que passa que potser al migdia i mitja tarda la gent molta més, no? Es fa un passeig, suposo, esperem, no sé si s'animi. Aquesta diada és una injecció de moral per als floristes d'arreu de Catalunya, però no només per ells. El sector llibreter també veu amb bons ulls aquesta diada en la que preveuen una venda d'1,5 milions d'exemplars i una facturació de 18 milions d'euros. Enguany, un dels llibres més sol·licitats és el d'Albert Espinosa, que encapçala les vendes en ficció catalana i castellana amb la seva novel·la Brúixoles, que busquen somriures perduts. Ildefonso Falcones, Maria Dueñas, Màrius Serra, Martí Gironell, Sara Larc o Javier Sierra són altres autors sol·licitats. També tenen molta tirada els autors més populars com el presentador Jorge Javier Vázquez, la presentadora María Teresa Campos, la periodista Mercedes Milá, l'activista Ada Colau, l'actriu María La Piedra o Fran de la Jungla. La mano y la dejé caer, rompieron a sangrar la llaga en mi piel y con su pétalo me das tu no mimosa, que una rosa es una rosa es una rosa. Si aixequem les mans, desenterrem el fang, podrem moure el món. Vas voltant i veus aquelles coses que no has entès mai. Vine, podrem canviar-les amb els ulls oberts del tot. Busca sortides a la teva mida, qui pogués adreçar tots els somriures amb la teva sang. Em dones vida, pot ser el primer pas i el podem fer junts. Amb la teva sang tot és possible. La teva sang pot viatjar fins a llocs on tu no has estat mai i formar part de molts altres.